Che sols for Gabi. La Sireneta! Al fons del mar, en un meravellós palau, hi vivia un rei vidu, amb la seva mare i les seves 6 boniques filles. La més petita cantava com els àngels i tots els animals del mar s'acostaven al palau per sentir la seva veu. Ai, quan podré sortir a la superfície i veure el cel, que tothom diu que és tan bonic? Es lamentava la Sireneta. Quan facis 15 anys, com les teves germanes, li deia la seva àvia. I quan va arribar el dia que ella tant esperava, el pare li va dir: ja tens l'edat, ara ja pots sortir a respirar l'aire i veure el cel, filla meva. Però recorda que aquell món no és el nostre. Que bonic que és tot! I com m'agrada! Exclamava la sirena mentre respirava l'aire fresc. I llavors va veure dalt d'un vaixell el rostre del jove més vell del món. Era el d'un jove príncep. En aquell moment es va aixecar una gran tempesta. Els homes corrien per la nau i s'agafaven on podien, però res no hi va valer davant d'aquell mar embravit i el príncep va caure a l'aigua. La Sireneta el va salvar i el va portar a la sorra de la platja. Com m'agradaria casar-m'hi, va pensar la jove. I amb aquest desig va tornar cap al seu món, cap a la profunditat de les aigües. Així que va ser. Al fons, la Sireneta va anar a veure una fetillera que li va dir: podràs anar amb els humans, però hauràs de suportar un dolor molt fort a les cames i a més hauràs de donar la teva veu. Per si això no és prou, si mai el príncep es casa amb una altra, et convertiràs en escuma. La Sireneta hi va estar d'acord. Aleshores va aparèixer a la sorra de la platja i el príncep se la va endur al seu castell. El noi li tenia molt d'afecte, però no n'estava enamorat, perquè ell ja tenia una promesa que també era molt bonica. Després del casament del príncep i la seva enamorada, els nuvis van emprendre un viatge en vaixell, acompanyats de la Sireneta i les germanes de la noia, que seguien el vaixell. Li van cridar la fillera: ens ha dit que agafis aquest punyal i el matis. Només així et semblaràs i podràs tornar amb nosaltres. Però la Sireneta no va ser capaç de fer una cosa així. Pobra, tota sola a la coberta, va plorar per primera vegada a la seva vida. I tot mirant l'aigua del mar, ja es veia convertida en escuma. I heus aquí que en aquell moment unes fades del vent se la van endur pels arbres tot d'una. La Sireneta, vine amb nosaltres a fer el bé pel món perquè has estat molt bona i t'has sacrificat un núvol de color de rosa. Se la va endur cap al cel. Vet aquí un gat. Vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos. Che sols for Gabi.